Ara parlarem del geoplà, que tenim el quadriculat i aquí tenim el circular, que és el que hi ha a les maletes, però també tenim l'isomètric, el qual aquí no el tenim. Tenim les gometes i treballarem amb el geoplà. Per exemple, podem començar i preguntar quins quadrats diferents pots fer? Que clar, aquí sempre hi ha el dubte de què és diferent i què és igual. Podem treballar amb les mesures. Llavors, és qüestió d'anar construint quadrats. Què passarà? Doncs passarà el típic, que començaran amb aquests quadrats, que podem veure que segons la mida que té, l'àrea que té, podem dir que són uns altres, però clar, aquí és quan ja començaran a sortir altres tipus de quadrats que poden sortir d'aquesta forma inclinats. Però fins i tot en podem fer més, que si d'aquesta manera el que hem fet és fer-los seguint la quadrícula o inclinant-los just a la meitat, també els podem inclinar dos. Els podem inclinar, diguéssim, que moguis dos, un, i segueixen sent quadrats. I és una activitat exhaustiva en què pots buscar-los tots i discutir quins són iguals i quins no. De la mateixa manera que ho fas amb triangle, ai, amb quadrats, ho pots fer amb triangles. Llavors, per exemple, pots començar triangles. I quins triangles coneixeu? I que et vagin dient els diferents tipus. Per exemple, triangles equilàters. Podeu construir triangles equilàters de mides diferents? Aquesta pregunta és una mica tramposa, perquè clar, si us hi fixeu en aquest quadriculat, és impossible construir un equilàter. Però bueno, està bé que ho descobreixin ells i que demostrin i argumentin per què. En canvi, d'isòsceles en tenim de molts tipus. Els, diguéssim, els més habituals seria agafar una línia recta i aquí anar agafant dos, agafant-los més amples, agafant-los més estrets, i sempre tindràs triangles isòsceles que n'hi ha de molts tipus. I així pots fer una recerca exhaustiva de tots els tipus de triangles que hi ha. El que és important en aquesta exhaustivitat, en buscar tots els, diguéssim, tots els triangles isòsceles que hi hagin o tots els quadrats que hi hagin, és imposar agafar un registre, perquè ells posen la goma i després, clar, si les van traient i posant no queda. Llavors, podeu agafar un full que estigui quadriculat i que vagin dibuixant els diferents tipus que s'hi poden anar trobant. Un cop tenim això, podem entrar en el càlcul d'àrees. Anem a veure el d'àrees. Començarem pel d'àrees perquè el de perímetre és una mica més complicat. Per exemple, si treballem amb quadrats, és bastant senzill calcular aquestes àrees. El que comença a ser divertit és quan treballes amb triangles. Si treballes amb triangles, doncs aquí ja la imaginació els hi pot anar a fer veure. I per començar, en aquest cas, si tenim aquest triangle que té un triangle rectangle de costat 2, el que podem veure és que si agafem tot el quadrat que l'envolta, veiem que just és la meitat. Llavors, com que és la meitat, podem saber quina és l'àrea d'aquest quadrat i podríem saber el triangle. Amb aquest argument podem treballar amb triangles una mica més complicats. Llavors, si treballem amb triangles una mica més complicats, el que hem d'intentar és buscar el quadrilàter, o el quadrat o el rectangle que sigui corresponent, que el recobreixi. I llavors, per exemple, en aquest cas, què tenim? Que aquest triangle no sabem quina és la seva àrea, però tenim aquest, faré de color vermell perquè es vegi millor, aquest d'aquí, diguéssim, estem calculant aquest d'aquí de color blau. Llavors, el vermell ens està indicant que l'àrea de tot aquest quadrat és 2 per 2, 4. Clar, sabem que aquest tros d'aquí, aquest triangle d'aquí, és la meitat, per tant, si això és 4, això és 2, i sabem que aquest d'aquí, què és? Aquest és un rectangle, diguéssim, de costat 2 per 1, per tant, aquest fa 2, com que és la meitat és 1, llavors tenim 2 i 1, són 3, per arribar a 4 ens en falta 1. Per tant, podem calcular l'àrea d'aquest triangle per més estrany. I això ho podem anar complicant tant com vulguem. I ara us proposo un repte, que serà un repte de trobar amb un geoplà de 5x5, trobar un triangle que tingui un costat que sigui 5 i en canvi l'àrea sigui més petita que 2. I no us ho faré. Què més podem fer? Llavors ja ens podem anar cap a tercer o quart d'ESO i anem a fer una cosa més complicada, que és treballar i dibuixar, mostrar els nombres irracionals. Per exemple, si jo ara agafo un quadrat de costat 1 i faig la diagonal, què passa a aquesta diagonal? Aquesta diagonal val arrel de 2. Per Pitàgores podem veure que és arrel de 2. Però què passa si en poso un altre? Si en poso un altre de seguida, tenim arrel de 2 i arrel de 2. I quan és 2 vegades
arrel de 2? Doncs és 2 arrel de 2. Però i si jo faig això d'aquí? Què és aquest triangle vermell? El triangle vermell té costat 2 i 2. Quan val la seva la diagonal? Doncs val 2 al quadrat és 4, 2 al quadrat és 4, és justament arrel de 8. Acabem de demostrar, o acabem de mostrar, sense el D davant, que 2 vegades arrel de 2 és el mateix que arrel de 8. Llavors, un altre exercici d'exhaustivitat seria buscar quins són totes les possibles radicals que podem construir en aquest geoplà. Podem construir, per exemple, no tenim, evidentment, si treballarem amb triangles rectangles al principi, i per exemple aquest d'aquí, doncs tenim que té costat 3 i costat 1, doncs 3 al quadrat seria 9 i un 10, per tant aquest d'aquí seria arrel de 10. Però clar, a mesura que vas complicant els triangles, pots anar trobant diferents radicals. I està clar que això ho podem representar amb el GeoGebra, però ara, per acabar, us ensenyaré una altra manera de calcular l'àrea, que es diu el teorema de Pick. El teorema de Pick ens diu que si jo vull calcular l'àrea d'aquesta figura, així com us he ensenyat abans que ho podia fer recobrint amb triangles, una altra manera de fer-ho és quants pics d'aquests té aquesta figura. Té, però ho farem aquí, quants pics té? Té 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de contorn. Com que té 7 de contorn, n'hi en té 3 a dintre. Doncs la fórmula seria: jo, si conto els del contorn 7 i els divideixo per 2, 3 i mig, sumo els interiors, que són 3, per tant, els 3 i mig d'abans més els 3 d'ara són 6, i ara 6 i mig, i n'hi resto un. Per tant, em quedo un 5 i mig. La formuleta ens està dient que l'àrea d'aquesta figura és 5 i mig, gràcies al teorema de Pick, que diu els del contorn dividit per 2 més els interiors menys 1. Si ho comprovareu, veureu que realment ens funciona.